Res, pugeu fins a algun castell i diviseu la plana. Mireu com s'escapa com una serp eixe riu que hem assecat entre tots. No us prometem una vall virginal. Vivim en un país que també és vostre i del qual també vosaltres coneixeu els seus pecats. Però cada pedra posada per l'home ens ha de fer reflexionar sobre la seva conveniència. El nostre territori us convida també a meditar sobre les fórmules més adequades de desenvolupament local. L'Ecomuseu Viu de la Vall de Vernissa ha agrupat un conjunt d'iniciatives i de projectes basats en la protecció i la millora del patrimoni natural i cultural de la nostra vall per donar-lo a conèixer, fent ús de la custòdia del territori com a ferramenta principal de conservació i amb l'objectiu de contribuir així a la creació d'un model econòmic alternatiu, sostenible, educatiu i respectuós en què el conjunt de la població local estigui activament implicat i se'n senta responsable. Aquest catàleg de custòdia, pel qual hem rebut el premi, serà l'eina per aconseguir enllaçar amb entitats públiques i privades que custodien el nostre patrimoni. Nosaltres entenem que per a les empreses el paisatge és un clar actiu, no una despesa. Tota empresa ha d'invertir part del seu benefici en ella mateixa i això també és aplicable a l'entorn que l'envolta, ja que el paisatge directament o indirectament és un factor de producció sense el qual l'empresa no pot oferir res o el que ofereix minva. Ja hi ha empreses que han vist això clarament i han creat fundacions que inverteixen part dels seus beneficis en la natura o la cultura. La custòdia és l'acte en què una administració pública o privada, empresa, fundació o associació participa en la conservació del territori sense comprar res, només arribant a acords amb els propietaris involucrats. Fet i fet, es genera un nou escenari on ells, els propietaris, tal volta no hagin de vendre. Però deixeu-nos que abandonem aquesta mena de sermó i ens dediquem ara al que hauríem d'haver fet des del principi, a parlar de les persones i agrair a aquells que ens han recolzat. Deixeu-me que vos presente la suma d'ingredients que, en posar-los a dintre de la coctelera, han tret un bon refresc. Xavier Rodenàs, Xavi, havia baixat el 2004 dels Pirineus amb idees sobre com funciona el sistema de la custòdia. Allà havia sumat una bona experiència amb un projecte live. Pau Rausell, un economista, tot i que no ho sembla, ens havia suggerit en una ponència posar en funcionament la figura de l'Ecomuseu. I Josep Maria, que havia estat coautor en un estudi paisatgístic de la zona, va posar sobre el paper el seu coneixement precís i segur del territori, de cada pam de terra, de cada pedra i cada arbust. Els primers sorpresos crec que van ser nosaltres quan van concretar els nostres desitjos en un projecte que la Caixa va tindre a bé de premiar i finançar. I mireu com són les coses, sembla que el nostre camí està destinat a creuar-se amb aquesta obra social, avui també i per molts anys. I no puc deixar a Rebeca Pasqual, així al meu costat, que en la tasca més o menys desordenada que duiem a terme ha posat ordre i concert. Li ha aportat el treball constant de qui és veterà, tot i que aporta la frescor jove més evident de l'equip de l'Ecomuseu. Entretant, sense fer soroll, sense presumir ni eixir en la premsa, sense rebre cap premi, sense esperar cap reconeixement, a Ròtova un grup excursionista feia 25 anys que practicava la custòdia màxima. Ara són al voltant de 700 fanecades les adquirides i protegides i en les quals hi ha 2 microreserves de flora i una de fauna. Permeteu-nos que ens sentim més orgullosos d'aquesta tasca de 25 anys que no la del col·lectiu i la de l'Ecomuseu, que tot just acaba d'iniciar-se. L'Ecomuseu, al cap i a la fi, té més camí per fer que aquell que ha recorregut. Estic segur que si fèrem un llistat de les persones que hi han posat un granet d'arena en aquest projecte no acabaríem fins les 10 de la nit. I ja toca anar cloent l'acte. Volem expressar el nostre agraïment al Centre Excursionista de València, el premi del qual no solament ens satisfà, sinó que ens marca amb una gran responsabilitat, la de dur a terme un projecte difícil però il·lusionador i, com estem comprovant cada dia que passa, molt viable. No podem deixar d'esmentar ara l'obra social de la Caixa, el CEIC Alfons el Vell, l'Escola Politècnica Superior de Gandia i el Departament d'Investigació en Economia Aplicada a la Cultura de la Universitat de València.
a totes les persones que han dedicat un minut a atendre el projecte, aquells que ens han recolzat, als becaris i becàries que hi col·laboren, als membres del col·lectiu Vall de Vernissa i als habitants d'Alfauir, Almiserà, Castellonet de la Conquesta, Llocnou de Sant Jeroni i Ròtova, i a la resta de la Safor. Se'ns pot acusar, com de fet ho han fet, de somniadors. Però no oblideu que els nostres primers somnis els posarem per escrit. Amb ells redactarem un projecte, amb el qual aconseguirem financiació, que convertir el somni en realitat. Així que us demano, per favor, que també somnieu amb els peus en terra i que després ens ho conteu. Moltes gràcies. Bé, i ara ja passem a la cloenda. No volem fer més llarg, només dir alguns agraïments. També per la nostra part a l'obra social de la Caixa, que ha fet possible amb el seu ajut econòmic també part de l'acte.